fa referència, en aquest cas, al dret de remuneració als autors i autores dels préstecs de les seves obres realitzades a les biblioteques. Bona nit. Nosaltres mantindrem la moció com està, no farem cap canvi, com a petició de convergència. Aquesta moció explica que l'Estat espanyol va aprovar el mes de juliol un decret pel qual es desenvolupa el dret de remuneració dels autors i autores dels préstecs de les obres realitzades en determinats establiments d'accés públic, incloses les biblioteques, excepte en els municipis inferiors a 5.000 habitants i els centres docents. Es tracta de dos tipus de remuneració que se sumen, un per obra i un altre per persona usuària. 0,004 euros per nombre d'obres de préstec i 0,05 per cada usuària que hagi fet el préstec durant un any. Aquest sistema de càlcul genera importants dubtes tant a les biblioteques com a les seves gestores, majoritàriament els ajuntaments. Avui hi ha un càlcul constant de les obres que passen al domini públic, havent de tenir en compte diferents variables segons el tipus de document. Tècnicament resulta molt complex d'establir una quota fixa i també caldrà fer un seguiment de les obres que es presten. A part d'aquests aspectes tècnics, el nostre grup d'iniciativa Verds Esquerra Unida i Alternativa considera que aquest decret és un atac a la tasca que realitzen les biblioteques i que poden posar en perill el model actual. Les biblioteques no són únicament un espai de difusió de la cultura i el coneixement, sinó que també són un espai de cohesió social que genera activitats per a tota la ciutadania. Les dues biblioteques de Sant Joan d'Espí donen un bon servei cultural tant a nivell de préstec de llibres com per totes les activitats que realitzen. Fora del conte, club de lectura, aula d'estudi, són molt valuades per les persones usuàries perquè formen part de la vida social i cultural de la ciutat. Posen els llibres serveis que presta perquè també en un moment de crisi com aquest, com els ajuntaments tenen falta de recursos i s'han d'elaborar els pressupostos del pròxim any, afegir noves càrregues posaria molts ajuntaments en una situació econòmica encara més difícil que l'actual. A més, aquest decret, que dona resposta a una directiva europea sobre drets de lloguer a altres drets afins als drets d'autor de l'àmbit de la propietat intel·lectual, allà on s'aplica, la despesa s'assumirà pels mateixos governs de l'Estat. També, segons un informe de la Comissió de Consell al Parlament Europeu i del Comitè Econòmic i Social sobre el dret de préstec públic a la Unió Europea, constatava que la major part dels països utilitzava la possibilitat d'eximir a determinades institucions del dret de préstec públic. Per tant, hi hauria una porta oberta a no incorporar el cànon. Hi hauria una exhibició, eximir aquest cànon. El nostre grup el que demana és la retirada del decret i que s'insti al govern espanyol a elaborar un altre decret tenint en compte les consideracions expressades en la moció i que siguin els governs i no els ajuntaments qui incorporin en els seus pressupostos les partides per fer front a un cànon fix per a l'adquisició d'obres. Tal com ha comentat, nosaltres hem proposat en la línia del consens majoritari unes modificacions no en la part introductòria de la moció, sinó en la part dels apartats de la conclusió. Desortadament, vull dir, en aquest cas, el Partit d'Iniciativa Catalunya Verds Esquerra Unida ha tingut a bé no considerar-les perquè dic que la prontitud d'aquestes fa que la secretària es posi nerviosa si és que li donem un paper ara dient que modifiquem el resultat. Aquesta és l'argumentació i jo la dic públicament aquí perquè aquesta és l'argumentació que s'ha fet per no modificar-la. D'acord? Escolteu, nosaltres, més enllà d'aquestes petites matisacions que semblen estratègies, no sé de què, estem d'acord amb aquesta moció, no amb tot el seu contingut, perquè entenc que qui és el responsable d'això, i s'entén així, és el govern de l'estat espanyol, d'acord? Però aquesta és la proposta que feia una d'elles, dient que no, en aquest cas no som nosaltres. Aquest és l'acord que s'ha d'arribar a la Diputació de Barcelona entre
aquest no és l'acceptació que fa que, per tant, a mi no em queda més remei o que votar a favor, en contra o abstenció, i per ser conseqüent i donar qualificació final, creiem que el que perseguim és molt similar, llavors no hi ha forma d'arribar-hi si al últim votem a favor d'aquesta qüestió. Partit Popular. En contra. En contra. Partit Socialista. Votarem a favor d'aquesta moció perquè tots hem treballat de valent perquè la cultura estigui en igualtat d'oportunitats per a tothom, i com no, fomentar la lectura entre tota la nostra població. Només cal que veiem els nostres equipaments, tant la biblioteca del Pati Montfort com la biblioteca de Cervera, i que fem una ullada al món d'usuaris. Tenim en aquest moment més de 17.000 persones usuàries dels nostres equipaments i tenim uns préstecs anuals entorn als 67.000. Crec que hem de continuar amb aquestes polítiques, que hem treballat molt per fer-ho i que totes les solucions que es puguin donar per contemplar els drets d'autor no poden anar en contra de les polítiques que afavoreixen la igualtat d'oportunitats per accedir a la cultura. Doncs, amb el vot en contra del Partit Popular i a favor de la resta de grups, doncs l'aprovaríem. Passaríem a una altra moció. Catalunya està vivint uns moments especials, uns moments històrics. Estem davant d'un problema polític al qual cal donar una solució política. I és en aquest sentit que Convergència i Unió, Iniciativa i el Partit Socialista de Catalunya presenten una moció conjunta per tal de debatre i, si cal, procedeix a aprovar-la. Comença la Convergència. Bona tarda a tot el món. Jo crec que aquesta expressió últimament s'utilitza molt, però crec que val la pena repetir-la. Crec que avui és un dia important per Sant Joan d'Espí, per als ciutadans i ciutadanes, perquè amb el ple de l'Ajuntament aquesta és la confiança que hem arribat a un acord de consens, aquesta paraula que jo a vegades utilitzo tant, per poder consensuar i saber com podem arribar a on porten les coses, de donar suport al món local a la convocatòria de la consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre del 2014. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat, un dret que està reconegut en els principis tractats internacionalment. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'entronquen ara fa 300 anys amb la Guerra de Successió i amb els decrets de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb la 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i d'una cruel repressió que va tenir una expressió especialment brutal en el posterior assassinat del president. Enguany celebrem 5 anys de la primera consulta popular a l'institut, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estaven disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el futur local. La sentència del Tribunal Constitucional ha anul·lat la part de l'article de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i referendat pel poble de Catalunya, va proporcionar la primera manifestació multitudinària de rebuig i a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà n'han estat moltes més amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la Via Catalana el 2013 i aquest 11 de setembre del 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés construït
baixa que des de la plaça de les Glòries s'ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i les entitats han exercit la pressió constant per garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en el darrer any que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. Un moviment transversal tant a nivell territorial com social i polític perquè es sustenta en l'essència de la democràcia i, per tant, insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin la majoria dels catalans i de les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social adoptat per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma d'uns objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català, moderat, però fet en els seus objectius, vinculat a tota la història i tradició de compromís i activisme per la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar per ser creïble i il·lusionant per a la ciutadania el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat de benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i la desigualtat, la lluita sense excuses ni tregues ni excepcions contra la corrupció. La nació catalana, amb la llengua i una forma de vida pròpia, en l'ordre social, econòmic, polític i polític, té dret a la seva autodeterminació, com qualsevol altra nació. Aquest dret és un principi fonamental dels drets humans que està recollida en la Carta de les Nacions Unides, així com també el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. El Parlament de Catalunya ha aprovat per una majoria àmplia i transversal de les forces parlamentàries la llei de consulta popular no referendària i participació ciutadana, després de seguir totes les passes que la legislació actual determina. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empart legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. Els ciutadans i ciutadanes esperem una resposta política i unitària a la situació actual del nostre país dins de l'estat espanyol. Volem que per prendre qualsevol decisió els nostres governants que hi hem fet confiança abans ens preguntin quina és la nostra opinió respecte al futur en cas que volem com a ciutadans i ciutadanes amb l'estat espanyol. Volem ser preguntats amb el rigor democràtic que la llei de consultes populars no referendàries i participació ciutadana ens atorga i que va ser aprovada al Parlament de Catalunya, ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i els seus representants. No tan sols donem tot el suport a la llei de consultes, sinó que refermem el nostre compromís amb els dirigents polítics del nostre país que dins de la legalitat que aquesta llei ens dona ens han convocat el proper 9 de novembre per tal d'escoltar la veu de tots els ciutadans de Catalunya, siguin quins siguin els seus pensaments polítics. Per tant, expressem tot el nostre suport a la convocatòria de la consulta prèvia del 9 de novembre signada pel president de la Generalitat que compta amb el suport majoritari dels representants del Parlament i de l'amplíssima majoria del món social, com així ho demostra els 922 municipis de Catalunya que ja hi han donat suport i per això demanem que es faciliti des d'aquest consistori tots els recursos i eines necessàries per fer-lo possible. Fet també una crida a la participació de tots els ciutadans de Sant Joanencs i Santrencs. També demanem que els acords que avui es prenguin en aquest ple sobre aquest tema es comuniqui també a l'Associació Catalana de Municipis i ho trametrà al secretari de les Nacions Unides, president del Parlament Europeu i president de la Comissió del Consell de la Unió Europea i el president de la Comissió Europea. Estem davant d'una cruïlla històrica, davant d'un repte de país i el món local que hem de ser, i ha de ser. El procés polític que estem vivint ha de servir per fer de Catalunya un país més lliure i on la gent visqui millor. A tall d'exemple, únicament unes dades a dia d'avui que crec que són prou significatives. Dels 947 municipis de Catalunya, 922 municipis, el 97% han refrendat han apoyat aquesta moció. Aproximadament un 94% dels habitants de Catalunya, 7.200.000 persones, estan representats en aquests municipis. Les 4 diputacions de Catalunya han refrendat aquesta moció i dins del Consell Comarcal el meu coneixement diu que 39 dels 41 assistents també l'han refrendat. Per últim, m'agradaria acabar amb unes paraules que no són meves i que últimament en aquest cas va pronunciar el president de la Generalitat, el
pertorbats, el volen donar pertorbats. Per molt que intentin aturar la veu del poble de Catalunya, no se'n sortiran, i nosaltres sí que ens en sortirem. Si tot això ho fem junts, no ens poden aturar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Iniciativa Esquerra Unida Alternativa. Ens congratulem que finalment s'hagi pogut consensuar una moció conjunta entre la majoria dels grups polítics d'aquest consistori. Tot i que s'hauria agradat que s'hagués celebrat un ple extraordinari amb la majoria de l'Ajuntament de Catalunya. Són moments en què els esdeveniments es succeeixen a molta velocitat i a dia d'avui aquesta moció ja està superada, ja que els ajuntaments van fer-ne el jurament d'actes el passat dissabte. En aquest moment s'està parlant d'una suma de consultes a nivell local. Iniciativa Verds Esquerra Unida entén que això representa una mobilització popular, però no una consulta que sigui ben feta, creïble i legítima. Perquè qui fa el procés electoral, qui proposa la pregunta, qui garanteix una administració electoral neutral i qui posa les regles és la llei de consultes i el decret de convocatòria, i això no té substitució. En tot moment, Iniciativa Verds Esquerra Unida ha defensat el dret a decidir i la consulta del dia 9 de novembre. A nivell institucional, al Parlament de Catalunya, al Congrés de Diputats i a aquest Ajuntament. Igualment, hem participat en totes les mobilitzacions al costat de la ciutadania i hem cercat a nivell internacional els suports dins la Unió Europea i el Fòrum de São Paulo. I seguirà treballant intensament perquè es faci la consulta en la data prevista. La mobilització pel dret a decidir és una expressió de la necessitat de canvi en l'àmbit nacional. Però no només els nostres drets nacionals estan amenaçats, també els drets socials, els drets laborals i la mateixa democràcia. No es pot reivindicar el dret a decidir la relació amb l'estat espanyol i negar a la vegada el dret a decidir per la sobirania davant dels mercats i de les seves imposicions polítiques al servei del capitalisme financer en detriment de l'estat de les classes treballadores i populars. Vivim en un país que vol decidir i que vol decidir tot. I això connecta amb la voluntat d'una majoria del poble de Catalunya per obrir un veritable procés constituent i decidir el seu futur polític. Tenint en compte que no es pot construir un país ni un estat amb una societat civil trencada per l'atur, la precarietat, la pobresa i la manca d'expectatives en el seu futur. L'Iniciativa Verds Esquerra Unida de Sant Joan d'Espí felicitem la ciutadania que s'ha mobilitzat per la defensa del dret a decidir i donem suport a la consulta que s'ha de celebrar el dia 9 de novembre d'aquest 2014. Entenem que a la nostra ciutat s'apleguen diverses opinions i sensibilitats respecte a l'aspecte nacional i hem de fer el que calgui perquè la consulta es celebri amb totes les garanties de participació democràtica per a que tothom es pugui expressar en llibertat. Partit Popular. Sí, la verdad es que me duele que se presente esta moción en San Juan de Espí. Pero en el sentido, yo soy hijo de esta ciudad y yo nací en San Juan de Espí y me duele escuchar como alguien en este mismo pleno puede decir que hoy es un día importante. Ciertamente es un día importante cuando se presentan mociones de este tipo y nos olvidamos de lo que realmente le importa a los ciudadanos. En este municipio incluso se ha llegado a hablar de datos, se ha hablado de los porcentajes del 90 y pico %. El Baix Llobregat, el 55% a día de hoy, habían votado en contra de la independencia de los ayuntamientos de las poblaciones del Baix Llobregat. La señora Cano comentaba que le hubiera gustado que se hubiera celebrado un pleno extraordinario. Pues no se ha podido celebrar, porque las fuerzas independentistas de San Juan de Espí no tienen suficiente fuerza en el ayuntamiento como para celebrarlo. Me llama la atención también que en el mismo pleno de hoy, en el punto número 4, le estamos reclamando a la Generalitat que pague lo que le debe a San Joan de Espí, que es por lo que estamos aquí.
por los ciudadanos de San Juan de Espí, y lo que nos importa son los vecinos de San Juan de Espí, y que si la Generalitat debe dinero a la ciudad, que pague para que nuestros hijos puedan estudiar en la guardería y puedan ir a la guardería, no que se gaste el dinero en otras cosas. En el pleno anterior, todos votamos de forma unánime para ayudar a la lucha contra el Alzheimer. Esta semana, la Generalitat ha aprobado rebajar un 25% la subvención a las familias necesitadas, lo que conlleva hasta diciembre 50 millones de euros de ahorro. Y el año que viene, un 50% de rebaja a todas las entidades sociales, que gracias a ellas muchas familias pueden comer y pueden tener una vida digna por la situación de crisis que hay en este país. A mí personalmente me gustaría que existiera la concordia, que existiera la voluntad de llegar a acuerdos entre todos, que existiera la voluntad de ir juntos y de no dividirnos, de preocuparnos por los problemas que le preocupan a los vecinos de San Juan de Espí, de los problemas que les afectan al día a día, no de cosas que se han inventado otras personas para tapar una mala gestión. La situación es la que es. Debemos de trabajar juntos para salir de esta situación, juntos para hacer de San Juan de Espí una gran ciudad, juntos para que no nos marquen por no pensar, por no ser independentistas, como propone el gobierno de la Generalitat, de marcar a los enfermos terminales en los hospitales y darles menos medicinas que están en las camas muriéndose. Eso no nos gusta y no queremos que nos marquen como ellos. Lo que nos preocupa son los ciudadanos de San Juan de Espí, no los debates separatistas. Lo que nos preocupa es el estado de bienestar de los ciudadanos de San Juan de Espí y la vida de los ciudadanos de San Juan de Espí, por lo que votamos en contra. Paso la paraula a la portaveu del Partit Socialista. Nosaltres no només estem preocupats pels ciutadans de Sant Joan d'Espí, sinó que dediquem tot el temps i el seu esforç durant tot l'any a treballar pel seu benestar. Però en tot cas, ara parlarem de la moció que hem acordat Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i el Partit Socialista de Catalunya. El malestar que hi ha a Catalunya està relacionat amb l'autogovern, amb el finançament i amb la manca de reconeixement de la plurinacionalitat d'Espanya, però també amb la crisi, amb els resultats de les polítiques d'austeritat mal enteses i també amb la pèrdua dels drets laborals i socials. L'anomalia democràtica que es va produir després d'aprovar-se l'Estatut amb majoria absoluta de les Corts i sotmès a referèndum dels catalans ha causat un mal que s'ha vist agreujat amb la crisi econòmica i els seus efectes i que junt amb la recentralització i els atacs a la llengua i a la diversitat de la pluralitat espanyola ha agreujat aquesta situació. Aquest malestar s'ha expressat de manera molt significativa en les diferents manifestacions, demanant canvis que aclareixin l'esdevenir de la nostra societat. Els socialistes estem convençuts que sols una estratègia unitària de tot el catalanisme permetrà una sortida positiva a la situació actual, el reconeixement de Catalunya com una nació i la definició de l'estat espanyol com plurinacional, pluricultural i plurilingüe. Tenim el convenciment que no hi ha cap solució viable a la greu crisi institucional que travessa el nostre país que no passi pel diàleg, la negociació i el pacte, com a condicions indispensables. Que som moltíssims els catalans i les catalanes que desitgem votar i per aquesta raó considerem que no hi haurà una solució estable a l'actual distanciament que no passi per sotmetre-la al vot del ciutadà. El nostre grup proposa treballar per una reforma constitucional que faci d'Espanya un estat federal, capaç de reconèixer la diversitat nacional. Espanya és una nació de nacions. Però tenim altres problemes a resoldre. Catalunya està vivint una crisi econòmica i social sense precedents. L'angoixa, les injustícies provocades per l'atur, les retallades dels sistemes socials del nostre país i l'augment de la pobresa, entre altres, dissipen l'esperança d'un futur millor. Una crisi que castiga especialment els sectors més febles
i del que nosaltres estem molt a prop, i també al jovent del nostre país. Tot i les dificultats del moment, els catalans i les catalanes tenim l'oportunitat de reflexionar sobre el nostre futur amb la voluntat de construir una Catalunya lliure, segura, pròspera, justa i honesta, especialment admetent el benestar de tots els ciutadans i de cada un de nosaltres. Cal combatre la manca d'esperança en un futur millor. L'esvaïment d'aquella llei no escrita de que amb l'esforç i el treball els nostres fills, les generacions futures, podrien viure millor que nosaltres. És per això que el nostre grup creu molt important el fet que avui cerquem un important consens amb aquest ple municipal entorn a aquest tema. Vull agrair una altra vegada la voluntat dels tres grups d'arribar a aquest acord i de continuar treballant per al futur de la nostra ciutat i del nostre país. Evidentment, posarem la moció. Doncs, molt bé.